Què venen aquestes presses? Volia veure't. Fede, no m'ho puc creure. Que ja vaig prou de bòlit amb els massatges com perquè em facis perdre el temps d'aquesta manera. Perdona, és que... volia saber què t'havia dit el metge. T'ho podia haver dit per telèfon. Un virus. Ja. Què vol dir ja? Que no em creus? No gaire. Fede, a què jugues? He trobat el predictor. Quin predictor? El predictor que vas llançar a la paperera. Estàs embarassada, oi? Doncs no. Per si no te'n recordes, tinc la regla. I si em fes una prova d'embaràs, evidentment series el primer a saber-ho. Veus tu? Esclar que no. Es pot saber què coi et passa? Ara no tinc ganes de parlar. Doncs t'aguantes. Cada cop que obres la boca és per fotre'ns un moc. I no em vinguis amb el rotllo del nen, perquè això ja fa dies que dura. És culpa del Paco, oi? El Paco no hi té res a veure. Mira, que s'hagi embolicat amb la Paquita no vol dir que estiguin junts. Per mi pot fer el que vulgui, perquè tant me fa. Tu continua així, que acabaràs amargant-te tu i amargant els altres. I què has de fer? I tu? Jo he d'anar al metge Bonaventura, que està carregat de mocs i li fan mal les orelles. I a quina hora surts? Ai, jo què sé a quina hora sortiré. Vaig d'urgències, depèn de la gent que hi hagi, igual m'hi passo tot el matí. Mira, de debò, Cecília, que no t'entenc. Ahir em vas deixar plantada per parlar amb els de les assegurances. I avui, que aconsegueixo un palet de confiança que ens fa el favor, tu també podries col·laborar. Jo ja col·laboro prou. Ho pago tot. Però per pagar-ho, primer ens hauran de fer un pressupost, no? Què els hi passa? El de sempre, les obres. Doncs jo no estic d'humor. Avui no m'entendré amb ningú, ho sé. Doncs si tu no hi vas, ja em diràs com ens ho arreglem. Ah. Que aquí les dues som sòcies, però sembla que tot sigui igual. Algú vol cafè? Jo? He estat jo. Necessitava un paper per escriure i... Ah, molt bé. Ara entres i em toques les meves coses. Si necessites un paper, vas i te'l compres. Com t'atreveixes a obrir la meva carpeta, tia? Que en aquesta casa la intimitat es respecta. Ei, vigila aquesta boca, eh? Ho sento. No sabia que fos tan greu. Doncs és supergreu. Ara resulta que a la meva pròpia casa m'espien. La intimitat és molt important a l'adolescència. No ho hauries d'haver tocat. I tu fes el favor de parlar com correspon. De veritat m'esteu dient que cada cop que necessiti un paper he de baixar al carrer a comprar-lo? No, dona, no és això. Ja deixarem aquí al menjador un paquet de folis. Mira, mentre no fiqueu els nassos a la meva habitació, feu el que vulgueu. T'he dit que vigiles aquesta boca, eh? Si tant et molesta que algú entri a l'habitació, potser és que amagues alguna cosa. Va, deixem-ho. T'has equivocat i punt. No ho tornarà a fer. I ara podem sopar tranquils, com Déu mana? L'Alba s'ha fet un tatuatge al cul. Un altre. Què? Però de què vas? Deixa'm! Què t'has fet? Però és horrible! T'he dit que no t'hi fiquessis. A la teva habitació. Ja!